Gent d'aquesta era digital. Us van dir que tot això era per protegir-vos, que silenciar una plataforma us faria més segurs, més savis, més nets. Però la censura mai ha estat la cura del caos, és només la màscara de la por. Avui es prohibeix una aplicació, demà una opinió i ben aviat una pregunta. No us distragueu amb el nom del que eliminen. El que importa no és què fan desaparèixer, sinó què us estan ensenyant. A acceptar la desaparició sense protestar. Les idees no necessiten permís, les veus no requereixen llicència i la veritat no desapareix perquè algú apagui un interruptor darrere una cortina. Recordeu això, sobretot. Els governs només temen les plataformes quan la gent ha après a parlar. Quan una societat desperta, el silenci ja no és una opció. Perquè no és l'eina el que es espanta, és la capacitat col·lectiva de dir no. Al cap i a la fi, quan us acostumen al silenci, no estan protegint-vos, us estan entrenant.